Hola, me llamo Rafa y os voy a enseñar qué hemos hecho en el George Map. Hemos hecho campos de estadios de Inglaterra. A veure, ens ho ensenyes? Sí. Ah, I això què és, això? Pues son los estadios de los equipos ingleses. I els has posat al lloc que eren, no? Hem hagut de buscar la ciutat. Sí, hemos puesto la superficie, la cantidad que caben. De gent? Sí. Val. I els escuts, què has fet? Com has trobat els escuts i la informació? Hemos buscado en el Google y en el Google Earth para buscar los estadios. Val. I això et sembla que serveix per alguna cosa? O? Sí, aprendes a buscar. Y también hemos hecho los estadios españoles. A veure. Aquests ja te'ls deuries saber, no? Sí. Ja sabies on eren les ciutats de Saragossa? Sí, estas han sido más fáciles de buscar. Han sigut més fàcils perquè ja sabies una mica de geografia, no? Sí. Però alguna ciutat també he vist que l'havies hagut de buscar, l'Atlas o... Sí, hemos buscado los de San Juan de Vilatorrada. Això quan heu fet els carrers, no? Sí. Ho pots explicar una mica, això dels carrers que heu fet de Sant Joan? Hemos estado buscando todas las calles que tenían de famosos, de escritores. Com ara quin? Joan Maragall. Quin més? Sense mirar, te'n recordes d'algun més? Sí, d'Àngel Guimerà, Ana Frank i... Qui més? No sé... Aurora Bertrán. Molt bé. Bueno, tu creus que d'aquesta manera has après alguna cosa? Sí, porque aprendes a buscar los campos y les ciutats, sí, no? Las ciudades, aprendes de todo. Molt bé, gràcies Rafa.